Barcelona destinarà 1 milió d'euros a compra pública innovadora a través del BCN Open Challenge, una crida a nivell internacional perquè petites i mitjanes empreses ofereixin solucions pioneres a diversos reptes que enfronta la ciutat. El compromís per a aquells que guanyin cadascun dels 6 reptes és establir-se a la ciutat, generant llocs de treball i un servei que millori la qualitat de vida dels barcelonins. Aquest projecte és una oportunitat per tal d'ajudar empreses innovadores locals a fer més visibles els seus projectes a nivell internacional, com nosaltres sortim a fora, però al mateix temps és una oportunitat per atreure empreses de fora. Entre els reptes establerts hi ha minimitzar els robatoris de bicicletes a la ciutat, la inclusió social a través de dispositius mòbils, la creació d'un sistema de detecció de paviments malmesos o l'increment de la competitivitat del comerç de proximitat gràcies a la tecnologia. L'objectiu és fer de Barcelona una ciutat més inclusiva, alhora que més atractiva a nivell empresarial. Fem una crida a empreses que ofereixin solucions innovadores per adequar o explicar com poden impactar aquestes tecnologies, aquestes solucions tecnològiques en la vida del dia a dia dels ciutadans. El primer pas d'aquest procés, que finalitzarà el febrer de 2014, es durà a terme al proper BIS Barcelona, que se celebrarà els dies 5 i 6 de juny. Enguany preveu rebre 12.000 visitants i 32 xarxes d'inversions amb 100 milions d'euros de potencial inversor.